En aquest vídeo aprendrem els conceptes de menor i adjunt d'una matriu. A més, aprendrem a calcular la matriu d'adjunts, que l'utilitzarem en propers vídeos quan calculem la matriu inversa. Anem per feina. Comencem a partir d'una matriu quadrada, que en aquest exemple hem posat una matriu 3x3. Tot seguit ens fixam en un element, per exemple, l'element 2x3, és a dir, l'element que es troba a la segona fila i tercera columna. De la matriu que ens havien donat, eliminarem la segona fila i la tercera columna i ens quedarà una matriu 2x2. En el determinant de la matriu que ens queda és el que es defineix com menor de l'element 2x3. Serà igual a 3 per menys 2, menys 5 per 5, menys 6 menys 25. Aquest menor dona menys 31. La notació que normalment es fa servir és emprar la lletra alfa per designar els menors. Anem a fer un segon exemple per estar segurs que m'entès bé el concepte de menor. Per la mateixa matriu d'abans, ara ens demanen calcular el menor 2x2. Primera passa és identificar l'element 2x2 i tatxar la fila i la columna per la qual passa aquest element, és a dir, tatxam o eliminam la segona fila i la segona columna. Com a resultat, ens queda un determinant 2x2 i el valor d'aquest determinant és el menor 2x2. Anem a calcular-lo. El determinant és 3x6 menys 2 per 5, 18 més 10, és a dir, el menor 2x2 és 28. Seguim amb el concepte d'adjunt. L'adjunt d'un element, IJ, és, com veiem aquí, essencialment el menor IJ, l'únic que hi ha un signe que s'ha de tenir en compte. Aquest signe serà positiu si, quan sumem els dos índexos, ens donin parell. I el signe serà negatiu si, quan sumem els dos índexs, ens doni imparell. Per exemple, si volem calcular l'adjunt 2x2, aleshores, 2 més 2 és 4, el signe serà positiu. Si volem calcular l'adjunt 2x3, 2 més 3 és 5, per tant, aquest signe serà negatiu. Una altra forma molt convenient per recordar els signes és utilitzant aquests petits esquemes. Si tenim una matriu 3x3, que seria aquesta situació d'aquí, veiem que començam amb el primer element amb un més i anem alternant els signes. Per exemple, l'element 2x2, com veiem, està aquí, té un signe positiu. L'element 2x3, que és aquest, un signe negatiu. I així successivament. Anem a fer un parell d'exemples per entendre millor l'utilització d'aquests diagrames de signes. Volen calcular l'adjunt 2x2 i 2x3 d'aquesta matriu. Com hem vist, s'adjunta un signe per el menor associat. Per calcular l'adjunt 2x2, ens fixem en el signe, que en aquest cas correspon a aquest d'aquí, serà positiu, i l'únic que hem de cercar és menor 2x2. El menor 2x2, llevant segona fila, segona columna, i calculam el determinant que queda, i per tant això ens dona 26. Anem ara a calcular l'adjunt 2x3. Per l'adjunt 2x3 necessitem saber el signe. El signe correspon a aquest element d'aquí, és negatiu. Per tant, l'adjunt 2x3 serà menys el menor 2x3. El menor 2x3 s'obté d'eliminar segona fila, tercera columna, i ens queda aquest determinant. Per tant, serà menys el valor d'aquest determinant. El determinant val menys 31, per tant, canviem el signe. El resultat de l'adjunt serà més 31. Fins ara hem calculat dos dels adjunts d'aquesta matriu. Però ara imagineu-vos que calculéssim els adjunts de tots els seus elements i col·loquéssim aquests resultats en forma de matriu. Doncs aquesta matriu és el que se coneix com matriu d'adjunts. És a dir, és la matriu que conté tots els adjunts dels seus elements. Ara veurem com es calcula la matriu d'adjunts. La primera passa consisteix en calcular tots els menors. Per exemple, el primer menor s'obté des determinant d'eliminar la primera fila i la primera columna. Aquest menor d'aquí serà eliminar primera fila, segona columna, etc.
Aquests determinants són els menors de cadascun dels seus elements. Ara calculam el valor de cadascun d'aquests determinants. Molt bé, ara ja tenim, per tant, calculat el que seria la matriu de menors. La darrera passa consisteix en corregir els signes d'aquests menors que estan marcats en vermell. Aquests menors en vermell corresponen a aquells en què els adjunts tenen signe negatiu. L'únic que queda per fer és canviar els signes d'aquests quatre menors. I això és tot, ja hem acabat. Aquí tenim la matriu d'adjunts de la matriu A, que s'indica d'aquesta forma, ADJA, és a dir, adjunts de la matriu A.